Benvinguts, ciutadans, il·lustríssim senyor alcalde i autoritats. Aquest any, com sabeu, per motius regulats per al Procicat, l'acte de l'homenatge de la ciutat trenca el seu format original. El maniple no està complet. Les evolucions habituals com l'estrella, combats generals, el triangle, els creuaments curts i tots contra tots han estat suprimits. Però no tot és negatiu. Aquest any podem veure i podem fer allò que semblava molt llunyà o impossible. Tornar a estar al davant de tots vosaltres. En primer lloc, entrarà la secció de banda acompanyada per la bandera dels armats, portada pel banderer de la formació i escortada per un optió amb el pergamí i la seva escorta. Seguidament entra la secció dels signums, portadors dels estendards i les insígnies romanes, i les dues formacions de llança, amb 12 armats cadascuna d'elles. Com podreu observar, iniciaran l'entrada des de diferents llocs, seguint les directrius marcades per al Procicat. Thank you.
A continuació, el capità Manaia, Rafael, Llibre i Tur dirigirà unes paraules per fer l'oferiment d'aquesta exhibició a la ciutat. Bona nit, il·lustríssim senyor alcalde, autoritats, mataronins i mataronines. Enguany, els armats de Mataró, ens tornem a trobar a la plaça de l'Ajuntament, després de la força absència de l'any passat. Aquest any fa 23 anys, 35 anys el primer homenatge a la ciutat, però serà un homenatge diferent, en petit format, sense tot el maniple dels armats, sense poder realitzar totes les evolucions que acostumem a fer. Malgrat tot, realment, esperem que tots i cadascun de vosaltres pugui gaudir d'aquest moment amb nosaltres, perquè mica en mica anem recuperant l'esperança de que tot anirà millorant i aviat podreu veure els armats tornant a desfilar el ressò de les llances i els timbals pels carrers de Mataró. Divendres, durant la missa que celebrem els armats per la nostra patrona, el mossèn ens va anomenar no només soldats de pau, com ja ens va anomenar Sant Pare Roma, sinó també soldats d'esperança. Una esperança que tots els armats posem per ser avui en aquest acte a la plaça de l'Ajuntament de Mataró, perquè sigui el primer de molts actes que a poc es puguin anar fent a la ciutat i poder d'aquesta manera anar recuperant la normalitat. Per acabar, i abans de donar pas al maniple dels armats, els quals, amb la seva constància i tenacitat i treball, que no ha davallat tot i les circumstàncies, homenatjaran un any més a la nostra ciutat. Un homenatge que més que mai vol transmetre l'esperança a tots els mataronins i mataronines. Pels que érem, pels que som, pels que serem, visca els armats de Mataró! I seguint la tradició dels armats, el capità Manaia li demanarà l'autorització a l'il·lustríssim alcalde de la ciutat, David Bota i Paz, per començar els creuaments llargs. Senyor David, dona vostè l'autorització per començar. Endavant, armats! Thank you.
Acabats els creuaments llargs, es demana la presència al costat del capità Manaia dels copresidents dels Armats de Mataró, Joaquim Valls Mojedano i Didac Benítez Cantero, i també del banderer d'honor, Joan Cuenca Gómez. Bona tarda, autoritats, públic i companys del Maniple. Volia dirigir-vos unes paraules a un dels presidents Didac Benítez i jo mateix. L'acte d'avui no és una ostentació ni un desafiament. És una necessitat per expressar-nos en uns moments tan complicats com és la pandèmia que ens fustiga i les restriccions que ens ofeguen. Sí que el Compte Armats de Mataró és tradició i història, molta història. Però no tanta com sentiments tenen els armats que la fan possible. Us diré una frase extracta d'una conversa. La cuirassa està impregnada amb l'esperit del que la porta, que li afegeix cada any un valor que no té preu. Per això, quan desfilem o sortim en processó, no ens sentim sols. Aquestes paraules no són meves. Són del president electe i amic Joan Rovira Vinyes. Ho parlàvem tot just el 2019 per poder portar aquest acte al 2020. I dic són, sí, són, perquè ell és entre nosaltres per sempre, perquè aquestes cuirasses no només les lluïm, sinó que les portem amb orgull, dignitat i serietat, la serietat que ens caracteritza davant d'altres manibles de Catalunya. Per primera vegada s'incorpora a l'acte d'homenatge a la ciutat un homenatge a vosaltres, Armats de Mataró, i de Maniple. Homenatge a la constància i a l'esforç amb una imposició de la insígnia del Maniple. A tots els que esteu en actiu i heu superat els 25 anys desfilant. Seguidament enumerarem els armats que rebran aquesta insígnia de més de 25 anys desfilant al Maniple i aniran venint a rebre-la. Miquel Guillén Torres. Toribio Gutiérrez Sánchez. Anastasi Codosal Jato. Eloi Turà Fàbregas. Joan Lluís Martí. Francisco García Luque. Pere Gené Carbonell. Albert Romero Ros. José Díaz Manzano. Xavier Vilalta Vidal. Jordi Romagosa Nebot. Joaquim Valls Mojedano. I Rafael Llibretur. No han pogut assistir a l'entrega d'insígnies dels 25 anys o més Gonzalo García Rubio i Jordi Llinàs Ortiz.
I fem un reconeixement especial a Feliu Rovira Sánchez, que rebrà la única insígnia de 50 anys o més desfilant. Avui hem fet història, per molts motius, però per nosaltres el més important és d'aquest reconeixement i el sentiment que representa. Per això, és de justícia el que avui s'ha fet per primera vegada, tant a l'armat que ha superat els 25 anys desfilant com a la cuirassa que l'acompanya, perquè tothom el pugui reconèixer i sigui un mirall per a la resta d'armats que s'esforcen. Som armats per fer sentiment i esperem ser-ho per molts anys, fins a arribar a formar part de la història d'una cuirassa que porti un altre armat i no ens perdem en l'oblit. Per respecte a Joan Rovira i Vinyes i a tots els armats que com ells segueixen formant part del nostre maniple i nosaltres, us convido a fer un minut de silenci. A continuació, i com a final de l'acte, les seccions de llança dels armats de Mataró realitzaran un combat de dos i finalitzaran amb la salutació a tot el públic assistent.
Gràcies, senyores i senyors, per la seva assistència i fins l'any que ve. Feliç Setmana Santa. Bona tarda.